El port de Catarroja forma part fundamental de la població, un dels entorns naturals amb més encant de tota la província de València. Per això, l'Ajuntament de Catarroja treballa per la seva neteja. En els últims dies ha actualitzat tot el mobiliari urbà per a residus per tal de mantenir net aquesta zona, aquest entorn natural. Estem amb Elisa Jiménez, la regidora de Medi Ambient de l'Ajuntament de Catarroja, per tal de conèixer tots els detalls de com ha estat aquesta actualització de mobiliari. Elisa, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Benvinguda. Parlem del port de Catarroja, un dels entorns claus d'ací de l'Horta Sud. Exacte, el nostre punt més visitat, a més, després de la pandèmia, i un dels enclaus que necessitem cuidar i protegir, perquè està en el torn del Parc Natural de l'Albufera. Una de les coses que s'ha d'anar en compte en aquesta legislatura, que era molt important, és aquesta gran oblida de la contaminació visual, l'impacte visual. I aleshores, quan tenim i necessitem tindre elements urbans perquè hem de donar i compatibilitzar aquest ús que dona la ciutadania per exemple, la replegada de residus i l'entorn que volen gaudir i disfrutar, doncs pensaren que era el moment de fer un mobiliari que d'alguna forma reduïsca aquest impacte visual. Aleshores hem fet uns cercats per al tema dels contenidors, com heu vist, per tant queden dins d'aquest cercat i tu des de fora el que veus és un material assimilable a fusta, que també s'ha quedat prou bé, i en el tema de les papereres llevar aquestes també que són més urbanes i també fer-les d'un material que també assembla a fusta i a més posar el tema de la selectiva que no teníem fins ara i que bàsicament són residus plàstics. Per què? Perquè la gent va passejar-se i dur les seues botelletes d'aigua i creguem que era important també fer-ho. I així les hem ficat en tapes per el tema dels animalets, perquè estem en un entorn natural i estem molt contents del resultat, o sigui que ahir ho hem fet. Pensa que també és una forma, des de l'Ajuntament, de ficar en valor aquest entorn natural, de que la gent se doni compte de la importància realment que té el port de Catarroja per al poble. Efectivament, i no serà l'última acció, és que nosaltres, que som molt visuals, som capaços de distingir aquests punts que desentonen de l'entorn, I aleshores, quan tu també veles per aquest impacte visual, el que estàs fent és encara protegir més aquest entorn i donar-li aquest valor que estàs comentant i que nosaltres continuarem fent accions en aquest sentit. Moltíssimes gràcies, Elisa, i enhorabona per l'acció. A vosaltres, gràcies. L'Ajuntament de Catarroja, que sempre treballa en aquest cas pel port de Catarroja i la seva neteja d'entorn natural.